Hola, sóc Òscar Arraya López i en aquestes vacances m'he llegit una lectura perillosa, de Lourdes Boigues. El llibre tracta sobre un xiquet que es diu Àlex, que el seu pare no sap què regalar-li per al seu aniversari, i va a la inauguració d'un nou lloc que es diu Llibre Oci, que venen música, llibres i videojocs. El seu pare troba una dependenta que treballava ahir a soles el dia de la inauguració i li va recomanar un llibre perquè el fill s'enganxara. Soles que el fill se va enganxar totalment. No anava ni a menjar ni a dormir. I s'emportava el llibre al bany. La seva nòvia, Núria, i el seu millor amic, Manel, es van preocupar i van buscar a la dependenta, que van anar al Lliberosi i van buscar a les càmeres el nom de la xica per la targeta del PIT i això les posava les inicials KLP. Doncs van trobar una xica que tenia les mateixes inicials i treballava en un lloc que cuidava ancians. I els van anar a cuidar a l'anciana que cuidava ella i deia que ella era escritora, però que sols escrivia bé perquè tenia les muses ajudant-li i que les muses es van enfadar amb ella perquè ella les va oblidar i se'n van anar. I ella deia que tenia que escriure una bona hora i dedicar-se-la a elles per a que no s'enfadaren. I van descobrir que les muses havien castigat a ella enganxant a l'Eix al llibre i que la dependent era una musa. Així que van anar a casa de l'àvia i van agafar una de les seues obres per a dedicar-se-la a les muses i que deixaren en pau a l'Eix. La veritat és que aquest llibre m'ha agradat molt. És fàcil de llegir i jo se'l recomanaria a qualsevol persona que li agradi llegir.